dels arcs que es van tindre que anar quan el fill va arribar a la ciutat. Els arcs en aquell moment anul·laven la València. La seva València que havia quedat destruïda. I el poema de Ivan que acaba de va viure entre l'any 1058 i l'any 1138 diu així: el tall de les espases, ai de ma casa, ha tacat de sang tota la plana. El foc, sofrent, t'ha socarrat el rostre. Ai, qui et mira queda mut, ves a plagues. Fugir has vist els habitants de Gol. València meva, terra desgraciada, els monuments, enderrocs del destí. Com tu, ciutat, s'afonyen i s'esborren. Ara, jo em sent recitant per als avis, senyors que amb goig i estima la poblada. Tu ja no ets tu, València, tu ja no ets tu. Ja no hi ha cases a les teues cases.
Oh.